el Sant Pere Màrtir demana de poder tenir gespa artificial en el seu camp. I això era, és una inversió molt gran, tenia diversos problemes. Al final ens hem posat d'acord amb una inversió que no sobrepassarà els 40.000 euros i és possible que fins i tot es quedi una mica per sota, reutilitzant la gespa que vàrem treure del camp del Morrot, posant-la allà, amb les garanties de Colrec doncs serà suficient, i entenem que això no és que fem un camp de futbol nou, sinó que és descentar-los i això, que no tinguin els problemes que tenen cada any amb la gespa natural, amb la sorra, amb el no sé què, els hi posarem una gespa que sí que funcionarà, que tindrà rec i que per tant ells podran continuar fent aquesta funció d'equip de barri amb penso que amb més de 150 nens inscrits, i que ells tenen molt clar que a pesar de que els hi hem ofert diverses vegades aneu al Morrot, ells no volen, ells diuen que volen estar al barri, que volen que quan juga un equip la resta d'equips es quedin allà i també els nens facin club i es quedin allà, i en fi, al final ens hem posat d'acord, els hi hem ofert aquesta possibilitat, ells han dit que sí, nosaltres hem fet un esforç per trobar aquests diners, i això espero que en els propers dies ho encomanem i ho tirem endavant.